Benvinguts. Excuso la presència del president de l'Institut, que ha tingut un altre compromís i ha delegat la presidència d'aquest acte. És una gran satisfacció de tenir-vos aquí, és una gran satisfacció de saber que vindreu quatre vegades més. Aquí es fa l'inici, la cloenda d'aquest cicle de conferències organitzat per la Societat Catalana d'Estudis Jurídics i el Col·legi d'Advocats de Barcelona. És una satisfacció perquè Plató va dir que només qui coneix domina. És un repte que tenim a sobre la taula. Molta gent governa, molts des de la pura ignorància, molts des d'ignoràncies que cultiven. Només qui coneix una mica pot presentar una gestió de govern regular. Deia Plató que qui coneix domina. Potser sí, potser no, és difícil conèixer, però sense coneixement no es domina. El dret és una de les columnes vertebrals que ens ha mantingut. Vertebral perquè, a més, era visible i s'ha conservat, l'hem conservat, evidentment, en formes molt menors de les que haguéssim pogut ser si el 1714 hagués tingut un altre resultat. És molt interessant aquesta idea de fer balanç de què ha passat des d'abans, el 1714, i després què ha passat amb el nostre dret. Per això que deia, no? Qui coneix, domina. Si els catalans ens hem mantingut i ens hem mantingut amb algunes oportunitats per afirmar la nostra personalitat nacional, és perquè hem recordat, hem sabut i hem treballat sobre nosaltres mateixos. Per tant, aquest cicle de conferències és molt oportú en el moment que ara estem vivint. No em toca res més que donar-vos, felicitar-vos per la vostra assistència, donar-vos la benvinguda i seguidament passo la paraula a la senyora Maria Josep Feliu i Morell, secretària de Relacions amb l'Administració de Justícia. Bona tarda. Moltes gràcies, senyor Puig. Gràcies. Bé, jo també els dono la benvinguda a vostès i dono les gràcies als organitzadors del cicle de conferències per haver convidat el Departament de Justícia a estar present en aquest acte. També tinc que dir que una miqueta estic aquí en representació del Departament i també del conseller de Justícia, que degut a obligacions que tenia anteriors i ja pactades no ha pogut estar present en aquest acte. En tot cas, la veritat és que jo, com a persona que m'he dedicat una miqueta al món del dret, la veritat és que tenia especial interès en estar present en aquest acte. Penso i em felicito del contingut del cicle de conferències que m'he pogut mirar i que crec que és d'una gran importància i a més és molt, molt interessant. És molt interessant perquè crec que ens donarà una visió en una part de la història i en una part una visió de la situació actual, tant del dret català com d'alguns temes molt interessants com el de la sentència del Tribunal Constitucional sobre el tema de l'Estatut, que per molt que se n'hagi parlat, penso que té per a Catalunya una gran, gran transcendència. En tot cas, també volia dir que els moments en els que estem vivint a Catalunya crec que és d'especial importància el conèixer els esdeveniments del passat, que és d'on venim, i és important que tots siguem conscients d'aquests esdeveniments i també això ens ajuda a tenir clar cap a on penso volem anar. Són èpoques de canvi, d'incertesa i de qüestionaments cabdals. Són èpoques en les que la situació és complicada, però que hem de continuar endavant i és imprescindible que anem tirant endavant per arribar a una transformació de la nostra societat. I per això és important conèixer, ja com us he dit abans, tant les institucions que tenim ara, però també les institucions que hi van haver-hi en el passat i el nostre dret històric. Des del Departament de Justícia també considero que estem fent un esforç important en posar al dia tot el nostre dret civil català.
estem fent una feina que penso que donarà els fruits i també per intentar que des dels tribunals de justícia s'apliqui aquest dret civil català, aplicació que a dia d'avui encara no és habitual. Penso que hi hauria molts supòsits en els quals la vigència del dret civil català és evident i clara i aplicable, però que no l'hem aconseguit donada poder que els jutges i magistrats que l'han d'aplicar no tenen un coneixement clar d'aquest dret civil català. Bé, en definitiva, no vull entretenir-me més perquè tenim una conferència per escoltar i penso que serà molt més interessant les seves paraules que les meves. Els dono l'enhorabona als organitzadors d'aquest cicle de conferències i penso que serà de gran interès per tots el poder estar escoltant les mateixes tant des de la vessant històrica com des de la vessant del dret civil català i també dels temes que hi haguin constitucionals. Bona tarda a tothom i espero que tots puguem disfrutar de tots els coneixements dels ponents. Té la paraula el senyor Josep Cruanyes, president de la Societat Catalana d'Estudis Jurídics. Bé, bona tarda. Aquest cicle que comencem avui d'enguany, del cicle corresponent al curs 2013-2014, el titulem 300 anys després de la Guerra de Successió. De fet, per ser justos, si ens mirem totes les conferències d'aquest cicle, marquem tres aniversaris. El de més antic a més nou, o de fets antics a més nous, l'aniversari de la batalla de Muret, que va representar la fi de la presència catalana a la Provença, els 100 anys de la Mancomunitat de Catalunya i el 300 aniversari de 1714. En darrer lloc, la resta de conferències van sobre el que és, de fet, l'objecte principal d'aquesta societat, que és l'estudi del dret positiu, diguem, actual, en les seves diverses vessants. Com, des d'aquest punt de vista, la nostra societat té el deure i és la seva funció oferir a la nostra societat adreçades a aquestes conferències en l'àmbit jurídic, però també en l'àmbit del públic en general, reflexionant sobre el nostre dret i la nostra història en fets, tots ells, tots aquests tres aniversaris, si ens els mirem bé, que tenen una gran repercussió en la situació, del present del nostre país. La nova planta i la Mancomunitat lliguen directament amb el nostre, en aquest moment, la Mancomunitat com un inici d'un procés de recuperació d'institucions amb la redacció d'un fallit estatut de l'any 1919, les experiències republicanes i de la transició democràtica que intentaven definir i consolidar un espai d'autogovern dins de l'estat espanyol i tota la fi d'aquest cicle amb l'anàlisi, que serà objecte d'una conferència, com s'ha dit, de l'anàlisi de la sentència del Tribunal Constitucional del 2010. Sobre el moment present, analitzarem i aprofundirem la justícia i la legalitat de l'autogovern i la secessió, reflexionant sobre el procés d'independència de Catalunya i una conferència final que tancarà aquest segle, que serà la reflexió sobre el que han estat aquests 300 anys en el camí, diguem, de l'Estat propi. Com a societat d'estudis jurídics tenim el deure de fer aquesta aportació de reflexió jurídica a les nostres societats des del punt de vista de l'estudi dels drets, però també des de l'estudi dels drets del nostre poble. La resta de conferències són importants perquè volem contribuir amb l'estudi dels diversos aspectes del nostre dret positiu recollit actualment en el Codi Civil de Catalunya, a difondre'l perquè amb el coneixement entenem que s'afavorirà aquesta aplicació. Però volem ressaltar, i això mirant el cicle es veu, que no volem tancar l'estudi del nostre dret amb el que és pròpiament el dret civil, sinó que també agafem altres àmbits que pensem que hi hem d'entrar, com és l'àmbit del dret penal, per exemple, amb les difamacions a internet, o
la responsabilitat penal de les persones jurídiques. I també, per exemple, en l'àmbit del dret mercantil, un tema d'actualitat com és la protecció dels deutors hipotecaris davant de les clàusules abusives. Com deia Pere IV en aquell poema de Corrandes a l'exili, diu, una pàtria tan petita que la somio completa. Nosaltres no només somiem, sinó que tenim el deure de treballar precisament per la completesa del nostre dret i també per la plenitud i la completesa, diguem, de tots els drets del nostre país. I aquest és l'objecte, diguem, de tot aquest cicle. Per acabar, només vull agrair la conferència que ens farà en Joaquim Albareda i, per tant, la nova presència, la nova contribució, diguem, amb aquest cicle de conferències de la societat. Us l'agraïm ferventment. Moltes gràcies. Bé, doncs, sense més, té la paraula en Joaquim Albareda i ens parlarà sobre el sentit de la resistència dels catalans el 1713-1714. Merci. Senyor Jaume de Puig, senyora Maria Josep Feliu, amic Josep Cruanyes, senyores, senyors, bona tarda. Per descomptat, per mi és un honor encetar aquest cicle de conferències amb un programa tan atractiu sobre el dret català 300 anys després de la guerra de successió. Penso que és una idea molt encertada de plantejar aquesta visió durant els tres segles fins al present. La resistència heroica de Barcelona durant 13 mesos, des del juliol de 1713 a l'11 de setembre de 1714, no sempre ha estat ben compresa pels historiadors ni pels polítics. Uns sovint la van explicar en clau romàntica, altres com un acte irracional, mancat de sentit polític. Per no parlar dels que han denigrat les lleis i les institucions catalanes pel seu suposat tarannà feudalitzant, al seu parer, feliçment substituïdes per la modernitat absolutista. D'això en tenim exemples encara recents. Més enllà d'aquests tòpics, cal cercar la lògica de la resistència heroica i desesperada dels catalans a la Barcelona de 1714, una resistència que va ser admirada per gent del moment, com el filòsof Voltaire, que va dir que els catalans tenien un amor extrem per la llibertat. És clar que també va criticar coses, però la seva admiració era molt clara. Diré només entre parèntesi i com a recordatori que la guerra de successió és, en primer lloc i abans que res, una guerra internacional, una guerra mundial, a la qual van morir 1.200.000 persones, en la qual les potències europees es disputaven la corona hispànica, pensant sobretot en els dominis americans i en el domini també territorial del continent. Per tant, la decadència de la monarquia dels Habsburg va animar els intents per part de les potències europees, que havien fet alguns tractats de repartiment fins i tot, pocs anys abans de la guerra de successió, el 1700, per exemple, per repartir-se el pastís del que quedava de la monarquia, i d'una banda són els anglesos i els holandesos que aposten per la Casa d'Àustria, l'arxiduc Carles III va ser el candidat, i de l'altra és França la que farà costat al seu candidat, el Borbó, Felip d'Anjou. Aquest és el context internacional de la guerra, i insisteixo, és una guerra internacional des del primer dia fins l'últim, en la qual els anglesos primer i britànics després són els que decideixen quan comença i quan acaba. Són els senyors de la guerra i els grans beneficiaris dels tractats de pau d'Utrecht. En segon lloc, és una guerra civil a Espanya. Una guerra civil que s'entén si partim de la base que hi havia una monarquia composta amb un rei al damunt i dos blocs territorials, la corona de Castella d'una banda, la corona d'Aragó per una altra. Els ordenaments jurídico-polítics eren diferents a la corona de Castella i a la corona d'Aragó. A més, a la corona d'Aragó eren plurals,
Cada un dels territoris de la Corona d'Aragó tenia un ordenament jurídic o polític diferent. I aleshores, en el cas de la Corona d'Aragó, especialment de València i Catalunya, Aragó és una història més complicada d'explicar, Aragó, Catalunya i València van coincidir en una sèrie d'elements comuns en uns projectes polítics, en uns projectes econòmics que els van fer apostar per la Casa d'Àustria. Uns projectes polítics que podríem anomenar essencialment constitucionalistes, en el sentit d'enfortir el constitucionalisme, que estava donant senyals de vitalitat a finals del segle XVII, i econòmics que eren essencialment antifrancesos. Amb la qual cosa, el candidat borbònic no feia cap mena de gràcia ni als valencians ni als catalans. Aquest és una mica l'escenari que ens emmarca el que va ser la Guerra de Successió i, insisteixo, en el cas de Catalunya, l'aposta a favor de la Casa d'Àustria és molt clara. És molt clara, ara en parlaré més concretament, però a més amb elements molt racionals, molt tangibles. No estem parlant d'una fidelitat abstracta a la Casa d'Àustria, no és això, és tot molt més concret. Ens referim a la defensa del constitucionalisme que senten amenaçat a molts borbons i sobretot el senten després dels primers anys de govern de Felip V, que s'adonen quin pa hi dona, per tant, tenen temps suficient per provar com va la cosa i decidir aixecar-se, cosa que a l'antic règim revoltar-se contra el rei era crim de lesa majestat, no eren bromes, s'hi jugaven la vida. Però al mateix temps s'adonen que la política econòmica que porten a terme els borbons és una política que està llançant els interessos econòmics de la monarquia hispànica en mans dels comerciants francesos. També en molt poc temps de govern s'adonen del que passarà si realment Catalunya està sota els borbons. Espanya s'inunda de productes francesos, es prohibeix el comerç amb els països aliats, és a dir, amb Holanda i Anglaterra, que eren els grans, diguéssim, socis comercials dels catalans i dels valencians, per tant, s'adonen de seguida que això no porta enlloc. Estem parlant, per tant, insisteixo, no d'apostes abstractes, d'amor dinàstic, no, parlem de coses terrenals. L'amor a la pàtria dels catalans és un amor diferent al que hi havia a Castella, que era un amor al rei, en clau divina, etc. Aquí no, aquí hi ha un sentiment constitucionalista que parteix de la base que es respecta el rei sempre i quan el rei respecti l'ordenament propi del país. És a dir, la fidelitat al rei a Catalunya passa per les constitucions, mentre que a Castella l'obediència al rei és una obediència gairebé divina, jeràrquica. I per això el rei allà hi té moltes més atribucions. I s'ha dit que la política castellana és decisionista. El rei decideix, governa mitjançant pragmàtiques. Aquí ha de venir a legislar en la reunió de Corts. Si no, no pot aplicar directament la seva legislació. Per entendre, per tant, l'aposta dels catalans al 1705 a favor de les potències marítimes i de Carles III, jo diria que per aquest ordre, a favor de les potències marítimes i després de Carles III, el rei aquí era una mica accidental, per entendre'ns. Hem de remetre'ns a les bases de la dinàmica societat catalana de 1700, les mateixes bases que ens ajuden a entendre la consolidació del fet nacional català, com va dir l'historiador Pierre Vilar. En aquell moment, de fet, Catalunya està encollant moltes coses, unes estructures econòmiques, unes estructures socials, i això es tradueix també en un constitucionalisme molt viu. El 1700, l'economia catalana s'orientava cap a l'especialització d'unes determinades activitats en unes determinades comarques i això obligava a comerciar. Obligava a un intercanvi de productes entre comarques, unes es dedicaven als cereals, unes altres a l'aiguardent, unes altres als productes tèxtils, etc. I els intercanvis cada cop eren més freqüents tant a l'interior de Catalunya com amb l'exterior. Assenyaladament, des de finals del XVII, en què
en què França va entrar en guerra amb Holanda, d'aiguardent, d'aiguardent català, que substitueix l'aiguardent francès que era exportat a Anglaterra i Holanda. L'agricultura catalana, per tant, sap trobar un mercat important, que és aquest de l'aiguardent, i realment a finals del XVII hi ha una especialització productiva molt important a Catalunya en aquest terreny. Estem parlant d'un negoci, insisteixo, que vincula molt els comerciants catalans amb comerciants holandesos i anglesos. Estem parlant d'un fenomen innovador, és un fenomen transformador aquest de l'aiguardent, en el sentit capitalista, que comporta també uns canvis socials a dintre de Catalunya. Comporta l'ascens social d'una burgesia que podia assolir el grau de ciutadà honrat, el grau baix de la noblesa, produint-se una fusió entre la vella noblesa, petita noblesa del país, amb la burgesia ascendent que fa un pas a dintre l'últim rengle de la noblesa. I, per tant, aquí s'està produint també una renovació dels grups dirigents de la societat catalana que, gràcies a aquesta permeabilitat social, que no es dona, en molts llocs d'Europa no es dona, ni a França, ni a Castella, i fins i tot ni a la mateixa Anglaterra, no hi ha aquesta permeabilitat. Gràcies a aquesta permeabilitat, aquests grups ascendents poden tenir un peu en les institucions de govern. I aquesta és una gran novetat per Catalunya. El fet que en el Consell de Cent, en el braç militar, en la Generalitat, hi hagi una entrada molt notable, molt remarcable, d'antics burgesos que ara han agafat un grau petit de noblesa, però que no han deixat de ser burgesos, és realment important, perquè és segurament dels països d'Europa en què es produeix aquest ascens amb més rapidesa i, per tant, aquesta gent passa a jugar un paper polític de primer ordre en molt poc temps. I us posaré l'exemple més clar. L'anomenada Conferència dels Comuns, que és una comissió que reuneix una representació del braç militar, format sobretot per aquests burgesos fets ciutadans honrats, Consell de Cent, on hi havia sobretot burgesos, però també artesans, i la Generalitat, on hi havia una representació dels diputats. La Conferència dels Comuns, que reuneix representants de les tres institucions entre 1697, la guerra amb França, l'ocupació de Barcelona, i 1714, passa a ser l'òrgan rector de la política catalana. No és la Generalitat, no és el Consell de Cent, no són les Corts, és la Conferència dels Comuns la que es reuneix més de 500 vegades, 500, ho heu sentit bé, entre aquest període de temps, amb una activitat impressionant, i és la que dicta els passos a seguir a les institucions. No és un òrgan executiu, és un òrgan assessor. És assessor, però ningú mou un dit sense el dictamen corresponent de la Conferència dels Comuns. I és una conferència extremadament combativa, extremadament constitucionalista, que es crea justament per compensar el caràcter, diguem-ne, domesticat de la Diputació a partir del control de la insaculació del final de la Guerra dels Segadors. Aquesta és una mostra inequívoca de la vitalitat política de Catalunya, a finals del XVII, en primer lloc, però també de la renovació social, de la formació de nous grups socials que van trobar en la conferència una plataforma política de primera magnitud en la qual els burgesos van destacar moltíssim. Penseu que individus que van jugar un paper primordial a l'inici de la Guerra de Successió i més anys més tard també, com Narcís Feliu de la Penya o Ramon Vilana Perles o Pau Ignasi Dalmases, tots van ser dirigents destacats de la Conferència dels Comuns. Per tant, és una peça fonamental en aquest engranatge. Les nocions de govern participatiu que hi havia a Catalunya i d'un discurs i memòria col·lectiva de caràcter cívic estaven profundament arrelats, conformant un constitucionalisme d'àmplia base. De fet, Catalunya, tot Catalunya funcionava una mica com una república italiana.
Jo penso que seria la cosa més semblant que ens ajudaria a entendre aquest funcionament polític de Catalunya. Era, que quedi clar, era una tendència anòmala a l'Europa d'aquells moments. L'Europa d'aquells moments anava cap a l'absolutisme. Aquest tipus d'experiències participatives estaven de reculada totes, fins i tot a les repúbliques italianes. No deixa de ser una anomalia, però és una anomalia que l'hem de situar en aquesta represa econòmica i en aquesta renovació social de les elites dirigents. Jo crec que la lectura seria aquesta. I aquí tenim una de les claus per entendre el per què Barcelona va resistir com va resistir fins l'11 de setembre. Perquè el sistema polític català disposava d'un suport social important. Hi havia un consens ampli en el sentit que les constitucions emparaven beneficis socials, que no eren cosa de quatre. La fiscalitat, la defensa dels fills a l'hora d'enviar-los a la guerra, una bona justícia garantista, el control dels ministres del rei. A veure, aquí beneficiava a la noblesa? No diguem tonteries. És a dir, beneficiaven a l'home comú. Quan des de lectures suposadament pseudo, diguem-ne, modernistes, fetes des del borbonisme, diuen que Felip V porta la modernitat. A veure, quina modernitat? La de l'ordeno y mando. Això és modern. És un contrasentit, que hem de llegir-ho exactament al revés. Per tant, aquest sistema polític permet l'ascens en la política, la participació en el joc polític de l'home comú. L'home comú, que no és el poble més baix, evidentment, però és aquell ampli tercer estat, que en deien a França, que inclou des de burgesos a artesans i en part grups socials més baixos. És una novetat important. I per això la gent defensa les constitucions, defensa les llibertats. Si no, no ho entendríem. Si no, seria una cosa difícil d'explicar. Per tant, aquí tenim una peça important dels canvis econòmics i socials, una altra peça fonamental que definia aquella societat era la seva estructura jurídico-política, ja ho he esmentat molt per alt. Una societat, una estructura que es fonamenta en les constitucions, malgrat que el sistema s'havia erosionat per la falta de convocatòria de corts des de 1599 i per l'avenç del poder reial acabada la Guerra de Successió, la represa del constitucionalisme és una realitat incontestable al 1700 i es va reflectir clarament a les Corts de 1701 i, sobretot, de 1705-1706, en les quals es va legislar sobre aspectes fonamentals relacionats amb l'exercici del poder, l'economia, la justícia i la llibertat civil. Els seus resultats situaven les institucions catalanes en un lloc remarcable en el parlamentarisme europeu. Perquè ens fem una idea, un historiador, Michael Graves, ha intentat sistematitzar el complex món dels parlaments europeus entre el segle XVI i XVIII. I diu, entre les característiques rellevants dels parlaments més sòlids i actius hi ha el dret de consentir i de controlar la fiscalitat real, a més de recaptar-la, la capacitat de legislar, de presentar greuges abans de l'aprovació del donatiu concedit al rei, el fet de disposar d'un organisme de representació permanent, un govern, i el jurament recíproc entre rei i regne. Doncs bé, les institucions catalanes reuneixen tots aquests ingredients, com gairebé cap altre parlament europeu de l'època moderna. I, a més a més, la Diputació del General disposa d'unes funcions notablement importants. Per tant, les Corts catalanes tenien moltes més atribucions que les Corts de Castella i que els Estats Generals francesos. Moltes més. Que no tenien capacitat legislativa, per exemple, ni a Castella ni a França. Una altra de les característiques, a diferència d'Anglaterra, França i Castella, és que el subsidi del rei estava vinculat a la presentació de greuges, després d'haver presentat els greuges, etc. Per tant, aquí tenim un bon retrat de què eren aquestes institucions en aquell moment.
tenim un altre de retrat que és molt més directe, molt més popular, el que, per exemple, dona un capellà portuguès que ve amb les tropes del marquès de les Mines durant la Guerra de Successió i que es passa durant molts anys el seu temps a Catalunya, entre 1706 i 1713. Fra Domingos de Conce i Sau, que no suportava els catalans, i això encara li dona més mèrit a la seva descripció, perquè diu que només pensen en treballar, en fer diners, i això ja està anticipant una manera de fer, un tarannà de fer dels catalans, que és el que repetiran constantment els viatgers estrangers a finals del XVIII. Doncs bé, aquest frare ja ens fa un retrat robot dels catalans pel 1700 que s'assembla molt al que obtindrem per un segle després. Doncs bé, diu, malgrat que són ambiciosos, que només pensen en les coses materials, en fer diners, que no pensen en ningú més, etc., diu, però les seves lleis són admirables. No hi ha millor govern polític en cap regne, i en molts regnes i repúbliques s'han imitat les seves maneres de fer. La justícia la fan molt bé, és distributiva i no és parcial. Tots treballen igualment, i més que ningú. Els tributs són ells mateixos els que els apliquen sense dependre del príncep, una altra cosa molt important, i ja ho he dit, la justícia pensa que funciona molt bé i acaba fent un elogi al funcionament del Consell de Cent. El Consell de Cent diu que té un govern polític admirable, és senyor de tots els tributs que es paguen a Barcelona, sense dependre del príncep, controla les entrades i sortides de la ciutat, encunya moneda i, en general, el govern polític és admirable. Per tant, aquí tenim un altre punt de vista d'una persona que, insisteixo, no simpatitzava massa amb la manera de fer dels catalans. Bé, per tot això, per aquesta segona raó, escau parlar de republicanisme monàrquic a l'hora de definir aquest sistema polític organitzat entorn de les constitucions que regulaven la res pública fins al punt que, tal com afirmava aleshores, el 1700, el jurista Francesc Solanes, fixeu-vos que la frase és molt contundent, no és el príncipe el que debe estar por encima de las leyes, sino las leyes por encima del príncipe. Això escrit al 1700. I se situa a l'alçada del pensament republicà de l'època. Si agafem Algernon Sidney, per exemple, diu coses molt semblants. Deixem estar ara qüestions religioses a banda, perquè realment estàvem en una altra dimensió en relació amb els països protestants, però la concepció de l'organització de la societat, de la política, és molt semblant a la dels republicans anglesos d'aquest moment. No és estrany, doncs, seguint amb aquest fil de republicanisme monàrquic, que, a veure, no ho confonguem amb republicanisme seques, és a dir, la gent ja pensava que una monarquia era el millor sistema polític, sempre i quan, però, com deia abans, el rei respectés el sistema pactat, l'ordre constitucional. I si trencava aquest pacte, aleshores se sentien amb el dret també de posar en dubte la fidelitat al rei, d'una manera molt clara, molt contundent, sense gaires manies. Per tant, podem parlar de republicanisme monàrquic. Doncs no és estrany que aquest substrat de republicanisme monàrquic, quan arriba l'estiu de 1713 i la Junta de Braços decideix resistir, tot i que el rei ha marxat, tot i que els aliats han abandonat Catalunya, aleshores això es converteix en republicanisme, a seques. En republicanisme perquè s'ha d'organitzar la defensa, s'ha d'organitzar el que queda de territori en mans del govern austriacista i es fa amb un discurs, diguem-ne, clarament republicà, en què les referències al rei són sempre molt minces. I té sentit, perquè, esclar, no se'n refiava massa ja del rei. És a dir, aquell substrat republicà es converteix ja en republicanisme, de facto, durant aquell any de la resistència. La guerra, com sabeu,
va evolucionar molt de pressa, és a dir, a partir de 1707 podem dir que en el territori hispànic el domini és clarament borbònic. A partir de la d'Almansa, la caiguda del País Valencià de l'Aragó, des d'aquell moment Felip V domina sense problemes la monarquia del territori de la monarquia hispànica i el territori català en mans austriacistes es va reduint en un petit triangle entorn de Barcelona, Mallorca, Cardona i una terra de ningú a les comarques de l'interior que avui són d'un bàndol i demà són de l'altre. Per tant, a escala hispànica la cosa està molt clara des del 1707 i també està molt clar què passarà si Catalunya és vençuda. La repressió ferotge sobre els valencians és molt clara, és un missatge que no permet dubtes. La repressió del COI, per exemple, és impressionant, és brutal, és sagnant. En canvi, a escala europea, el domini de la guerra és fins a l'últim moment un domini aliat, austriacista o imperial de l'arxiduc. Per tant, l'escala és aquesta. Aprovada la resistència per la Junta de Braços el juliol de 1713, van publicar-se textos que justificaven els motius de la resistència. Un d'ells, el Despertador de Catalunya, segurament el text més popular, apel·lava als beneficis socials que les constitucions emparaven en els àmbits de la mobilització de la guerra, de la fiscalitat, lluny de ser un compendi de privilegis. És a dir, el missatge és molt clar. Es tracta d'animar la població a resistir, no enganyaven pas, però explicaven que les constitucions tenien uns beneficis socials indiscutibles. Parlava de la defensa de la pàtria, no entesa únicament com a lloc de naixement, sinó que vinculava estretament la pàtria al concepte de les lleis pròpies. Per tant, no és tant, per exemple, la identificació de ser català amb la llengua catalana, sinó de ser català amb les lleis catalanes. És el fet que identifica un català en relació, per exemple, amb un castellà. I les lleis es converteixen, per tant, en el distintiu principal dels catalans al llarg de la història. El text del Despertador no és secessionista. És un text que parteix de l'estructura política de la monarquia de les Àustries, una monarquia composta, federalitzant, vigent fins a aquell moment, i invoca la llibertat per tot Espanya, perquè la primera opció és aquesta, guanyar la guerra i que tornin els Àustries. Després venen altres opcions, tenen altres alternatives, però la primera sempre és guanyar la guerra i aturar el despòtic poder, diuen així, dels Borbons. Aquesta expressió passa a ser una expressió internacional, utilitzada molt en la premsa de l'època, en la publicística de l'època. L'opinió pública neix en aquell moment d'una manera ja molt intensa. Grans escriptors o grans pensadors com Leibniz, per exemple, utilitzen aquesta expressió, el despòtic poder dels Borbons. I altres, els anglesos, també juguen molt fort en aquesta campanya. I un altre text molt interessant en aquest sentit és el text Lealtat Catalana de 1714, de l'últim moment de la guerra, el text més republicà, per entendre'ns, en el qual els dos conceptes essencials són pàtria i llibertat. Les dues paraules apareixen un munt de vegades, fins i tot a vegades lligades, en defensa de la pàtria i de les llibertats. És una reivindicació constant. En aquest text, fixeu-vos què es diu. També és una afirmació, podríem dir que molt avançada en termes polítics. Diu, solo las resoluciones que se toman en cortes de un reino son las que se atribuyen a la nación. La nación catalana, que solo se representa en sus brazos unidos. És a dir, ja està lligant el concepte de nació amb una representació política. D'aquí podríem treure conclusions potser precipitadament massa actuals, però bé, el text diu això. Segueix.
toda la nación catalana, por si quedan dudas, toda la nación catalana, junta en los brazos, resolvió defenderse por el rey en cuyo dominio estaba. Aquí ya no hay cap gran aclamación del rey, en cuyo dominio estaba. No podían estar gaire contents porque había marchado. Alhora que defensava el dret dels catalans davant la violència exercida per Felip V. Aquí s'invoca el dret de resistència de Brotius i tota una sèrie de teòrics de l'època. Bé, tot això passava al 13, però de fet des del 1711 hi havia hagut unes negociacions secretes entre Gran Bretanya i França. He dit l'11, falten dos anys pels tractats d'Utrecht. Durant aquests dos anys, els britànics, de fet, aconsegueixen el botí de guerra que volien. Gibraltar, Menorca, el comerç d'esclaus que havien tingut els francesos, la participació comercial a Amèrica i altres compensacions territorials que treuen dels francesos. Per tant, durant aquest temps, durant aquests dos anys, es van polint tots els detalls de les compensacions que rebran els britànics i es fan al mateix temps, en paral·lel, unes converses amb Felip V per veure com tanquen l'acord amb Espanya, perquè evidentment era la peça més delicada d'aquest acord. La més delicada perquè les compensacions territorials i el comerç les va regalar Lluís XIV als britànics sense consultar-li al seu net. És així de clar. Lluís XIV és molt generós fent concessions als britànics a costa de la monarquia hispànica. Però allò que havien de negociar més concretament era, per exemple, què passava amb el cas dels catalans. I aleshores, l'any 13, la reina Anna envia l'ambaixador Lexington a Madrid a negociar amb Felip V i fa una proposta, perquè la reina Anna es va comprometre a fons amb el cas dels catalans des del primer moment. Aleshores, planteja que hi hagi un punt molt clar en els acords de pau que s'assignaran on consti que es conservaran tots els privilegis dels catalans. És a dir, el primer redactat diu tots els privilegis. Davant l'oposició radical de Felip V, aquest tots els privilegis es converteix en els privilegis antics, rebaixant el contingut. Privilegis antics, què era? Els de Carles II, els de les Corts de 1701, els de les Corts de 1705 o simplement els que volgués el rei, que maliciosament els negociadors castellans li diuen posem això i així ho interpretarà el rei com voldrà. Doncs no, tampoc no va servir aquesta clàusula aigualida i finalment es va fer aquell redactat cínic que tots hem sentit en algun moment, que és l'article 13 del Tractat d'Amistat entre Gran Bretanya i Espanya, signat el 27 de març de 1713, que diu «Se'ls consideren els catalans todos aquellos privilegios que poseen los habitantes de las dos Castillas», que era com dir que se'ls treien les seves lleis, així de clar. I de seguida un imprès d'aquests que circulaven a Barcelona, el Crisol de Fidelitat, va posar «Sí, ens acaben de concedir una llibertat fantasma», ho va dir així de clar. O el representant imperial, un castellà, el comte de la Corzana, s'hi va oposar i els va dir als britànics que havien abandonat els catalans, fixeu-vos, a cambio de l'opio del Perú i Potosí, que ha adormecido al ministerio inglés. Per tant, aquest representant imperial, en aquest cas castellà, va fer ja des del primer moment una denúncia molt clara. L'altre tema que s'havia de resoldre era el tema de l'amnistia. Però el tema de l'amnistia va ser liquidat també dels acords de pau. Per tant, tema de les llibertats catalanes, primer, i segon tema de l'amnistia. El de l'amnistia també s'hi oposen els representants borbònics dient aquesta gent, si els donem la llibertat, tornaran a moure's per la Corona d'Aragó i
per Europa i se'ns aixecaran en qualsevol moment, diu, i més quan els hi hem tret les seves llibertats. Per tant, les dues qüestions de fet desapareixen. Sí que hi va haver un perdó que va donar Felip V, però és un perdó que no va ser real. La prova la tenim amb tots els detinguts després de l'11 de setembre. Bé, per tant, el cas dels catalans va ser un cas que, finalment, els britànics van deixar de costat. En certa manera, Utrecht significa l'abandó literal dels britànics a canvi d'aquesta frase cínica que acontentava les males consciències, però que en definitiva reconeixia a Felip V i negava qualsevol dret als catalans. Amb tot, el cas dels catalans va ser motiu de múltiples gestions diplomàtiques per part de l'ambaixador Pau Ignasi Dalmases a Londres, de Francesc Berardo a Viena i de Felip Ferran a l'Haia. Els tres es van moure molt, els tres van ser rebuts per reis, per l'emperador, per la reina Anna, i van fer unes gestions realment, doncs, dintre les seves possibilitats, molt dignes i molt importants. No van ser rebuts a Utrecht, però és que tampoc ho van ser els representants de Felip V, perquè a Utrecht van negociar, o havien negociat fins aquell moment, Lluís XIV i la reina Anna. Lluís XIV va dir que ell ja parlava en nom d'Espanya, que per tant Felip V ja no hi havia de tenir plenipotenciaris. En tot cas, voldria remarcar la intervenció de l'ambaixador Pau Ignasi Dalmases, que va ser rebut per la reina Anna el 1713 i li va demanar el seu suport. Li va dir que li suplicava que fes per manera que Catalunya preservés les seves llibertats i les seves lleis, ja que Catalunya va entrar en la guerra incitada per Anglaterra. I deia que, en consideració de que siendo este país, Anglaterra, tan libre y tan amante de la libertad, debía proteger otro país que por sus prerrogativas podría llamarse libre, el cual solicitaba su protección y amparo. Y va a afegir que las leyes, privilegios y libertades catalanas son en todo parecidas y casi iguales a las de Inglaterra. Si bé la comparació és exagerada, perquè la Revolució Gloriosa va conquerir màximes atribucions al Parlament anglès, en perjudici al rei, és molt significatiu, ens interessa molt remarcar, la concepció política que tenia Dalmases, d'emmirallar-se en una monarquia limitada, com era la britànica, i, naturalment, la via del parlamentarisme que Dalmases i els altres austriacistes sostenien. Això ens interessa molt. I també cal recordar la intervenció de 24 lords a la cambra dels lords que van demanar, pel cas dels catalans, a la reina Anna. És a dir, ja hi va haver un moviment important i al darrer moment, fixeu-vos en la data, 18 de setembre de 1714, Barcelona ja havia caigut, un cop havia mort la reina Anna, l'ambaixador Felip Ferran de Cesirera va ser rebut pel nou rei Jordi I, a l'Haia, amb el que s'intuïa com un canvi de tendència en el govern britànic, tot i que ja va ser massa tard i els fets consumats es van imposar. Però és interessant també què li diu Felip Ferran a Jordi I. I diu, li formulo tres alternatives polítiques per resoldre el cas dels catalans. Primer, que tota Espanya segueixi sent de la Casa d'Àustria. Però això ja estava enllestit. La segona, que la corona d'Aragó sigui cedida a una arxiduquesa, a una filla de l'emperador. I la tercera, si això no és possible, que Catalunya i Mallorca siguin república sota protecció imperial i aliada. Aquestes propostes no són la primera vegada que es fan. És a dir, la de les tres alternatives l'he trobada 6 vegades diferents. En diferents llocs la presenten també institucions diferents. La Diputació, el Consell de Cent, els ambaixadors, o l'emperador, també. I la de la República sola l'he trobada també 6 vegades diferents. Per tant, ells tenien al cap idees polítiques alternatives a aquella situació que consideraven
que era un carrer sense sortida. Ens interessa també saber, per anar acabant, què li va dir Dalmases al comte Ferran després d'aquesta proposta que li va fer Jordi I. Li diu, home, diu, està molt bé, et felicito, diu, però jo hagués omès això de la monarquia sota les senyores arxiduqueses, perquè diu, les monarquies són massa cares. I, en canvi, diu, les repúbliques amen i volen o deuen voler i amar sos semblants. I, per tant, es declara, diguem-ne, republicà, en una carta que li envia a l'altre ambaixador. Bé, en tot cas, aquest és l'escenari. Els tractats d'Utrecht del 1613 reconeixien Felip V com a rei d'Espanya i aquest, mitjançant el justo derecho de conquista, elimina l'ordenament jurídico-polític català. És la fi de l'estat català i també de la monarquia composta, que va veure com s'implantava una nova planta jeràrquica, uniformitzadora i militaritzada, que substituïa el pactisme i el sistema de representació política vigent fins aleshores. Sigui com sigui, no es pot explicar la resistència de Barcelona en un ambient de penúria extrema, això no ho hem d'oblidar, la ciutat estava assetjada, no tenien menjar, menjaven un blat podrit, que podia, feia pudor, mal estat, amb problemes d'abastiment d'aigua, amb problemes d'abastiment de munició, en els canons havien de barrejar pedres amb la pólvora, etcètera, etcètera. En un ambient d'extrema radicalització social, tampoc ho hem d'oblidar, els grups més benestants havien abandonat Barcelona des del juliol del 1713, quan es va reunir la Junta de Braços i va decidir resistir, havien marxat a Mataró, molts nobles, els canonges majoritàriament van abandonar la ciutat, alguns burgesos també van anar a Mataró, no eren filipistes, simplement gent que no veu clara la resistència, veu que acabarà malament, perquè de fet la cosa pintava molt malament, i se'n van a Mataró. Alguns des d'allà intenten fer gestions per negociar amb els borbònics, evidentment sense cap resultat. I en un ambient també de religiositat exacerbada, que Voltaire va condemnar, en el qual, de fet, la religió es converteix en una mena d'embolcall i que anima la resistència prometent un miracle final, que és el de guanyar, que és el de l'arribada a temps dels britànics, etcètera, que havien de salvar Catalunya de la repressió borbònica. Però no podem entendre, de fet, aquesta resistència sense tenir en compte els missatges que des de Viena enviava el secretari d'Estat Ramon de Vilana Perles, l'home que des del 1705 està al costat de l'emperador i que es converteix, de fet, en el polític català que ha tingut més importància al llarg de la història, com va dir l'enyorat Ernest Lluch. Ramon de Vilana Perles, a Viena, fa el que pot, però tampoc manava ell sol. Hi havia un partit alemany molt fort que no li interessava gens a Espanya, que tenia els ulls posats en Itàlia, que de fet va ser el que van obtenir els imperials en les negociacions d'Utrecht, la consolidació en territoris italians i en els Països Baixos, a canvi d'abandonar els catalans. I Ramon de Vilana, de sota mà, perquè els tractats d'Utrecht ho impedien, doncs intenta ajudar els resistents, envia el seu cunyat, Francesc Verneda, al setge de Barcelona, mira de moure fils, mira de pressionar en les negociacions d'Utrecht, però sense resultat. No importa tant si van ser efectives o no aquestes gestions. El que importa és saber que els resistents es refiaven d'aquestes gestions, com es refiaven també de les d'Ignasi Pau Dalmases, Pau Ignasi Dalmases, a Londres. I, de fet, les gestions, massa tard, però van quallar. Però massa tard, aquest és el problema. I després, els fets consumats van fer que es paralitzessin les ordres que donava Jordi I de que l'armada britànica fes un cordó de protecció de Barcelona per negociar
la situació dels catalans sense alterar els tractats d'Utrecht. Així mateix li va dir al secretari d'Estat francès, Marquès de Torcy. Però sempre, ja dic, amb el calendari dels fets consumats. Per tant, això és important, aquesta esperança en Viena, en Londres, ajuda a entendre moltes coses, però hi ha un altre element imprescindible per entendre aquesta actitud maximalista dels resistents, que era el seu convenciment que en realitat no hi havia el més mínim marge de negociació possible amb Felip V, vist el que havia passat al País Valencià, sobretot, vist el que havia passat en les terres que estaven ocupant els borbònics, a Tarragona o Lleida, amb una repressió ferotge, o cremant pobles de l'interior de Catalunya o ciutats com Terrassa i tantes d'altres. Què es podia esperar d'una negociació? Absolutament res. No hi havia cap possibilitat. Per tant, una cosa i l'altra, sumades a la composició majoritàriament popular de les forces socials de la ciutat, després de la fugida de bona part de la gent benestant i a la radicalització que se'n va derivar, conformen la lògica de la resistència, difícilment comprensible si l'aïllem d'aquests paràmetres. Tinguem en compte, d'altra banda, que havien desaparegut líders molt importants. El príncep de Darmstadt, un dirigent del primer moment, va morir a l'entrar a Barcelona el 1705. Narcís Feliu de la Penya, ideòleg de l'austriacisme, comerciant, advocat, historiador comerciant, etc., va morir el 1712. Antoni de Peguera també va morir al començament de la guerra. Diversos dirigents molt importants que podien haver jugat un paper essencial van marxar. O Ramon Vilana Perles havia marxat a Viena amb tots els ministres de l'emperador. I per tant això també hi va influir, sens dubte. Tenim en compte que el govern de la ciutat, bàsicament en mans de la coronela, és a dir, dels gremis de la ciutat, és un govern en mans d'oficials dels gremis. Estem parlant, per tant, del que deia al començament, l'home comú. També hi havia burgesos, clar que sí. També hi havia Salvador Feliu de la Penya, el cosí de Narcís Feliu de la Penya, que era un comerciant, i d'altres comerciants importants, i alguns nobles també, però realment havia marxat gent de pes. La imatge de l'últim moment de la resistència, del contraatac contra els borbònics, és molt colpidora i reflecteix perfectament l'adhesió interclassista de la defensa de les llibertats catalanes. Fixeu-vos, al costat de Rafael Casanova i Antonio Villarroel hi trobem nobles com el comte de Plasència, el marquès de Vilana i Josep Galceran de Pinós i de Rocabertí. Hi trobem el cavaller Francesc de Castellví, autor de les magnífiques narracions històriques, les millors que hi ha sobre la guerra de successió. El gran comerciant Sebastià Dalmau, que va gastar tota la seva fortuna per mantenir la resistència i que va organitzar un regiment de cavalleria. El cap dels vigatans, Jaume Puig de Perafita, l'home que va ser decisiu per aixecar tot el país el 1705, que per cert va morir en el setge, junt amb les companyies de la coronela, dels mercers i botiguers de teles, dels escudellers, dels revenedors, dels fadrins sastres, dels taverners, dels blanquers, dels gerrers. Hi havia també l'advocat Manuel Flix, exconseller en cap del Consell de Cent, i que havia sigut contrari a la resistència. Però com Villarroel, que també va ser contrari, es va quedar, es van quedar a resistir. I soldats regulars, com el general Basset, molts valencians i aragonesos que havien vingut cap a Barcelona, alguns castellans, militars també, i voluntaris, miquelets, etcètera, etcètera. És un quadre, per tant, absolutament plural de els resistents de Barcelona i que casa molt malament amb una idea simplista de dir no, és que eren tots un mateix grup social, no, és que aquí tenim representada tota la societat, malgrat que havien marxat gent molt qualificada. Ocupada Barcelona, un felipista feia aquest balanç: quedó pues la tan ruidosa plaza de Barcelona y que tanto dio que decir en la Europa y aún fuera de ella en poder de España.
tenía muy claro, en poder de España, después de una larga y valerosa resistencia. De esta suerte se fue sujetando el fiero orgullo de esta altiva nación y, en castigo de sus delitos, además de los crecidos derechos que se le impusieron, quitándoles todos sus fueros y privilegios que tanto estimaban. Se les arregló al gobierno y leyes de Castilla para ellos el más oprimido yugo. Para más seguridad y que no les quedase esperanza alguna del alivio que deseaban y como freno para sujetarles, se construyó una ciudadela. Y acababa bien. Perdieron lastimosamente los catalanes cuánto hay que perder, que fue la libertad, a la que no se la igualan cuantos tesoros encierra en sus entrañas codiciosa la tierra, ni las riquezas todas del mundo. No estaban hechos a tan fuerte martirio como el de la servidumbre. Aquesta crua valoració ens trasllada al motiu de l'arriscada i tenaç aposta dels catalans en aquella guerra civil a més d'internacional. Una aposta política i econòmica que perseguia la conservació i l'enfortiment d'un marc jurídic i institucional que responia sobretot als interessos d'uns grups socials ascendents, però també a l'home comú, gràcies als mecanismes de representació i de participació que aquella societat havia desenvolupat. Per aquesta raó, el filipista marquès de Gironella pensava que en aquells moments Felip V disposava d'una ocasió molt oportuna de posar tots els dominis bajo una mateixa llei, d'exaltar l'autoritat de la verdadera noblesa cercenant la demasiada de la plebe. Era un sistema massa popular, massa participatiu. En la mesura que les constitucions eren la clau de volta d'aquest sistema, en el tram final de la guerra, els resistents invoquen essencialment la pàtria i les seves llibertats i, en un grau molt menor, ja ho he dit, Carles III, el rei que van aclamar el 1705 i que els va abandonar l'any 1711 per esdevenir emperador. La seva liquidació i l'implantació de la nova planta borbònica constituí un clar retrocés polític, no es pot dir d'altra manera. Quina mena de modernitat significava la pèrdua de la representació política? La militarització de l'estructura política. Els càrrecs de corregidors, que eren càrrecs civils, van estar ocupats en un 99% durant tot el segle XVIII per militars i actuaven com a tals, no com a civils. Per desesperació dels civilistes, dels borbònics que venien del camp del dret, que deien que els militars no saben governar, els militars només saben manar. I ho deien amb aquests termes. Doncs bé, quina mena de modernitat era aquesta imposició d'una societat militar, de la imposició d'una contribució abusiva al cadastre sense aprovació de les Corts, com s'havia fet sempre, i finalment l'aristocratització i venda dels càrrecs municipals en perjudici dels representants i gremis i la gran corrupció que es va derivar d'aquest sistema que a mitjans del XVIII va provocar moltes revoltes a tots els pobles mitjans i ciutats de Catalunya que protestaven perquè no hi havia ningú que controlés els regidors corruptes, els corregidors corruptes i els capitans militars corruptes que feien negocis de corrupció a gran escala, precedent dels que coneixem en els nostres temps. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Joaquim Albareda, per la seva exposició. Si, i espero que serà així, les altres conferències tenen aquest nivell i aquest pàlpit, és indubtable que l'heu encertada de ple organitzant la Societat Catalana d'Estudis Jurídics aquest cicle de conferències. Us felicitem, ens tornem a veure en altres ocasions i us esperem també a la Cluenda. Es dona per inaugurat aquest cicle de conferències. Moltes gràcies. Bona nit.